Després d'oferir quasi una setmana i més d'una desena de pel·lícules, el Cardoterror 2015 arriba a la seva fi. Una cloenda força esperada, ja que s'ha fet la projecció de la pel·lícula Turbo Kid, on la va presentar el director del Festival Sitges. Com teníem molt bona relació amb el Festival de Sitges, doncs parlàvem amb els organitzadors per veure si ens podien ajudar doncs, a fer alguna estrena aquí a Cardedeu d'una pel·lícula que només s'hagués vist al Festival de Sitges. I ens vam posar en contacte amb els organitzadors i amb la bona sintonia que tenim doncs vam arribar a una entesa i al final per això s'estrena aquí Turbo Kid. És per això que cada any intentaran fer la projecció d'una nova pel·lícula d'aquest festival. A més, qui va gaudir d'aquesta última pel·lícula va optar en emportar-se un premi per un sorteig. Al Cardoterror no només hi ha hagut pel·lícules de terror per adults, ja que també es va fer la projecció d'una pandilla al·lucinante, una sessió per passar una tarda terrorífica i divertida. Una edició en la qual els organitzadors estan molt contents. Doncs molt bé, estem molt contents perquè a més ho hem fet coincidir amb el que és la castanyada del Halloween. Estem molt contents amb tota la gent que ha vingut, hem fet plens amb moltes sessions, la gent s'ho ha passat bé, ja només la satisfacció de veure la gent que surt a la sala del cinema somrient o satisfets de la pel·lícula que han vist, doncs ens omple de satisfacció als organitzadors i estem molt satisfets, la veritat, amb la resposta del públic.